Per un dia, la biblioteca de Cardedeu s'ha convertit en un estudi d'il·lustració. Els nens i nenes duien sota el braç la història que havien pensat i escrit ells mateixos perquè els il·lustradors dibuixessin les seves paraules. Era sobre una formiga que feien feines de portar el menjar a l'esquena, no? I ella no tenia gens d'equilibri a l'esquena perquè la tenia molt gran. Llavors va trobar un cordill, va lligar el menjar i llavors ho portava així. Pels il·lustradors aquesta ha estat una oportunitat per compartir la seva tasca amb els més petits i també per donar a conèixer el món del dibuix. Bueno, compartir el dia, passar-s'ho bé, que participen els nens i una miqueta també mostrar la il·lustració per obrir-la al món, que és un tema molt important. També adults, que normalment està vinculat a nens, hi ha coses molt maques per adults, que només no són contes, que es pot ampliar a revistes, a molts llocs, i és una bona proposta, a més de a les biblioteques, a més de parlar amb paraules, parlar amb dibuixos. La iniciativa ja fa 5 anys que es du a terme, encara que enguany s'ha volgut destacar la tasca dels il·lustradors de Cardedeu. Cada cop hem anat evolucionant una mica la idea, fins a arribar aquest any, que bueno, l'any passat també es va fer una mica, que ja volem fer tot d'activitats relacionades, no només l'il·lustrem, sinó que ja comencem tota la setmana a fer activitats, i aquest any la novetat també és que vam intentar juntar il·lustradors de Cardedeu, perquè sabem que hi ha molt talent artístic i el volem treure. La propera cita amb il·lustració serà el Dibuixavila, una ruta per dibuixar pels carrers de Cardedeu.